Catalunya serà l'única sobirana de son govern interior. Per tant, dictarà lliurement ses lleis orgàniques, cuidarà de sa legislació civil, penal, mercantil, administrativa, processal, de l'establiment i percepció d'impostos, de l'encunyació de moneda i tindrà totes les demés atribucions inherents a la sobirania que no corresponguin al poder central. Manresa, 27 de març de 1892. Les bases de Manresa. El 13 de febrer de 1808, les tropes de Napoleó ocupen Barcelona. Catalunya serà annexionada a França. Amb l'expulsió dels invasors s'inicien les grans transformacions econòmiques, culturals i polítiques que són la base de la societat actual. A principis del segle XIX, Catalunya té 875.000 habitants. Barcelona només en té 100.000. A finals del segle hi haurà 2 milions de catalans i Barcelona serà una important capital europea. Cap al 1800, la major part de la població viu al camp. La productivitat de l'agricultura és baixa i sovint amb prou feines dona per sobreviure. El camp català és pobre, però està cultivat amb tenacitat i constància. També es treballa el tèxtil a domicili, tradició que facilitarà el pas de mà d'obra a les fàbriques. En una casa hi solen conviure 3 generacions. Les famílies són extenses, es tenen molts fills, però en sobreviuen pocs. Les dones de les classes populars combinen el treball amb tenir cura de la mainada. La ciència està molt endarrerida i poques malalties tenen cura. El 1834, Barcelona perd en 3 mesos el 3% de la població a causa del còlera. El 1855, Tarragona en perd més del 7%. Els transports es realitzen amb l'ajut d'eugues, ases, mules o cavalls. Les diligències uneixen precàriament a partir de 1815 les poblacions principals i són l'únic transport públic existent. A poc, l'agricultura es transforma i s'adapta a les lleis capitalistes del mercat. Les terres de l'església o dels municipis es poden comprar i vendre i, per tant, generen capital. Amb la millora de les comunicacions, els productes van allà on hi ha demanda. S'estén el cultiu de la patata i el moresc. S'importa guano per adobar la terra i es fabriquen arades més eficaces. Amb menys gent es produeix més. Durant la primera meitat del segle XIX té lloc a Europa la revolució industrial. A l'estat espanyol només Catalunya es modernitza. Malgrat no tenir ferro ni carbó, els burgesos catalans s'esforcen per implantar el model d'industrialització tèxtil que han vist triomfar a Anglaterra. Els nous empresaris comprometen el capital familiar en indústries que li reclamen tota la seva atenció. Han de fer de gerent, de patró i de tècnic. D'altres es dediquen a les finances i algun entra en política. Són una nova classe. El 1831, els germans Bonaplata funden la primera fàbrica de l'Estat que utilitza el vapor com a força motriu. A Catalunya s'adapten immediatament les millores en la producció inventades a l'estranger. L'oferta creix, baixen els preus, s'amplia el mercat. A mitjans del segle XIX, la indústria tèxtil catalana arriba a ser la 4ª del món. Els catalans comencen a construir el primer ferrocarril de la península. El 1848 s'inaugura la línia que uneix Barcelona i Mataró. Els camins de ferro són les venes del mercat. Els trens fan circular els productes, el gra o el bestiar i posen en relació a les persones. La indústria naval abandona la navegació a vela i les empreses La Catalana de Vapor i Talleres Nuevo Vulcano construeixen els primers vaixells a vapor de l'Estat. El comerç marítim augmenta i l'activitat del port de Barcelona és un exponent del desenvolupament econòmic de Catalunya. Durant el segle XIX, Catalunya s'ha enriquit.
Amb només un 11% de la població, la indústria catalana aporta un 38% dels ingressos de l'estat espanyol. El 1888 s'organitza l'Exposició Universal, que és l'expressió de la voluntat de ser de la ciutat de Barcelona i una mostra del dinamisme del país. Treballadors i empresaris han convertit Catalunya en la fàbrica d'Espanya. Les condicions laborals de les fàbriques són molt dures. Les dones i els infants realitzen jornades inacabables. No hi ha subsidi per malaltia ni pensions de jubilació. Un assalariat pot ser acomiadat en qualsevol moment. Els obrers viuen en habitatges de 20 metres quadrats, sense aigua ni llum. Les associacions obreres de caire anarquista intenten aconseguir millores i són perseguides o tolerades segons les circumstàncies polítiques. La confrontació entre treballadors i patrons és un dels principals fenòmens del segle XIX. Com a resultat de les lluites obreres, les organitzacions sindicals reformistes aconsegueixen millores progressives en les condicions de treball. Hi ha, però, grups radicals que s'inclinen per l'acció directa i recorren al terrorisme. El poble català ha estat sempre fidel a la seva llengua. Malgrat les prohibicions, el català és la llengua única arreu de Catalunya. S'utilitza en la relació social, a l'església, al teatre satíric i sovint en els pamflets polítics. El desenvolupament econòmic i demogràfic va paral·lel a una forta represa cultural. És la renaixença de la llengua i la literatura catalanes. Amb el romanticisme s'ha revaloritzat el passat esplendorós de Catalunya i amb la història es comença a recuperar la identitat. Al llarg de la centúria, la ciència progressa de la mà de grans personalitats com Narcís Monturiol, els doctors Barraquer i Ferran, o l'higienista Pere Felip Monlau. El 1837 es restaura la Universitat de Barcelona, que havia estat traslladada a Cervera per Felip V. Institucions com l'Associació Catalana d'Excursions Científiques, els Ateneus i les agrupacions folcloristes fan una gran tasca de dinamització cultural i de vertebració del país. Diverses publicacions s'ocupen de temes econòmics, polítics o culturals i manifesten el pluralisme, l'obertura i la vitalitat de la societat catalana. Entre les publicacions de més èxit destaquen La Campana de Gràcia i L'Esquella de la Torratxa. Ambdues es van difondre durant més de 60 anys, comptant sempre amb un gran nombre de lectors. Si bé el català és la llengua única del poble, la literatura està en decadència i és un apèndix de l'espanyola. L'ús culte del català es restaura vigorosament a partir de dos autors: Bonaventura Carles Aribau i Joaquim Rubió i Ors. El 1833, Aribau publica l'Oda a la Pàtria. Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis. Compliren l'univers de llurs costums i lleis. La llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. El 1841, Rubió i Ors fa una recopilació de les seves poesies publicades en el Diario de Barcelona sota el pseudònim de L'Ugaiter del Llobregat. El pròleg d'aquest recull està considerat com el manifest programàtic de la Renaixença. A Barcelona, el 1859, es restauren els Jocs Florals, que difondran moltes poesies de caràcter reivindicatiu i patriòtic i significaran la consolidació de l'expressió culta en català. Un dels guanyadors dels Jocs Florals va ser Jacint Verdaguer, el gran poeta nacional de Catalunya. Que amargues són, que amargues d'aquesta mar les ones, per qui nasqué en la terra i en un bressol florit.
Dolç aire de la pàtria que tots la vida dones, per què a mi sols tes ales m'allunyen del seu pit? Niuada de calàndries, poetes de ma terra, jo enyoro vostres càntics d'amor dintre la mar. Avui que el maig aboca ses flors pel pla i la serra, cantau, cantau vosaltres, deixau-me a mi plorar. La pugna entre absolutisme i liberalisme és una constant a l'Europa de la primera meitat del segle XIX. A Espanya s'arriba a proclamar la República, que comptarà de forma significativa amb 2 presidents catalans, Pi i Margall i Estanislau Figueres. El nou estat i el federalisme només troben suport efectiu a Catalunya i la transformació d'Espanya acaba fracassant. Valentí Almirall, d'orígens federals, està considerat com el pare del catalanisme polític. La doctrina catalanista ve a substituir els postulats carlins i federalistes. Ambdós moviments regionalistes es van presentar durant la major part del segle XIX com les principals alternatives polítiques formulades des de Catalunya. Almirall vol coordinar els diferents grups catalanistes. El Centre Català assumeix aquest paper aglutinador i amb el lema Catalunya avant impulsa la presentació del Memorial de Greuges al rei Alfons XII. Valentí Almirall actua com a redactor ponent. La redacció del memorial marca la confluència d'interessos dels intel·lectuals amb els polítics i els industrials. Amb aquest acte s'exerceix el dret de petició al monarca i es reclama el respecte per la cultura i el dret civil català, la protecció de la indústria i la reorganització de la monarquia a les regions. El memorial constitueix el primer acte polític del catalanisme vers l'estat espanyol. El 1887, Àngel Guimerà, Domènec i Muntaner i d'altres funden la Lliga de Catalunya. Prat de la Riba i Narcís Verdaguer i Callís del Centre Escolar Catalanista s'hi van adherir poc després. Per iniciativa de la Lliga es constitueix la Unió Catalanista, organització que aplega diverses entitats d'arreu de Catalunya. La Unió Catalanista convoca la seva primera assemblea a Manresa els dies 25, 26 i 27 de març de 1892. El tema que es tractà a la reunió fou bases per a la Constitució Regional Catalana que un cop aprovades foren conegudes popularment amb el nom de Bases de Manresa. Entre els impulsors de les bases destaquen Domènec i Muntaner, Joan Josep Permanyer i Enric Prat de la Riba, futur dirigent de la Mancomunitat de Catalunya, gran pensador, polític i home d'estat. Entre els delegats hi predominen menestrals, comerciants, industrials, propietaris i professionals liberals d'arreu de Catalunya. El document aprovat recull 17 bases o propostes, entre les que destaquen: el poder legislatiu regional radicarà en les Corts Catalanes. Es reformarà la legislació civil de Catalunya, prenent com a base el seu estat anterior al decret de nova planta. La divisió territorial tindrà com a fonament la comarca natural i el municipi. Exerciran el poder executiu 5 o 7 funcionaris nombrats per les Corts. Les bases de Manresa, formulades ara fa 100 anys, són el primer projecte d'estatut d'autonomia de l'època moderna i s'hi planteja la distribució del poder entre l'estat central i Catalunya. Les bases han estat el precedent polític de la restauració de les llibertats catalanes a l'Estatut de Núria de 1932 i de l'actualment vigent. De Catalunya. La llengua catalana serà l'única que amb caràcter oficial podrà usar-se a Catalunya i en les relacions d'aquesta regió amb el poder central.